fricandó. Ja és Nadal a Malvador. Ja ve la Núria amb escudella i canelons, però alguns preferirien polvorons. Al Medina se li en va de les mans, vol muntar aquí enmig un pessebre gegant. I el badollador ja arriba amb els regals, realment cada any són més originals. Altra corbata. El Cazorla perfecciona imitacions mentre el Pei omple l'estudi de mitjons. I al Siri fem cançons, tots cantem la cançó del fricandó, la boca plena de nous i torró. Tots ballem la cançó del fricandó per fer que aquest Nadal sigui millor. Tots cantem la cançó del fricandó amb la boca plena de nous i torró. Tots ballem la cançó del fricandó per fer que aquest Nadal sigui millor. Tots cantem la cançó del fricandó per començar el matí de bon humor. Tots ballem la cançó del fricandó